La dolça veu, comèdia en 2 actes de Poal Aragall. Aquesta comèdia va ser estrenada en el Teatre Català Romea de Barcelona el dia 13 de novembre de 1920 per la companyia dirigida per l'Enric Jiménez. Repartiment: Doña Natàlia, senyora Morera; Carlota, senyora Ortiz; Isabel, senyoreta Fornés; senyora Bonsoms, senyora Mates; la cambrera, senyoreta Gelabert; Aladi, senyor Torrents; don Martí, senyor Guitart; Florentí, senyor Soler; senyor Bonsoms, senyor Bover; i Carles, senyor Martí. A Barcelona i en nostres dies. De fet, l'obra està escrita a Barcelona el novembre del 19. Abans de l'estrena en el Romea, l'obra va ser representada, aquesta comèdia, en el Teatre Euterpe de Sabadell, per la companyia del primer actor Josep Bruguera, en la qual l'autor hi anava de director artístic. Acte primer. Saló luxós ornat amb coquineria, tonalitats clares. Galeria al fons, per on es veu el jardí. Els mobles són de bon gust. Portes a dreta i esquerra. L'acció d'aquest acte comença a mig matí. En alçar-se el teló, no hi ha ningú en escena, se sent un timbre. La cambrera travessa l'escena i va obrir. Als pocs moments entren Doña Natàlia i Isabel, seguides de la cambrera. Doña Natàlia: no ha vingut ningú mentre hem estat fora? Cambrera: sí senyora, el senyoret Carles. Isabel: el meu cosí? Cambrera: sí senyoreta, s'ha esperat una estona i ha dit que tornaria més tard. Doña Natàlia: i ningú més? Cambrera: no, senyora. Doña Natàlia: ni han portat cap telegrama? Cambrera: no, senyora. Doña Natàlia: està bé, ja se'n pot anar. La cambrera se'n va. Què et deia? Te'n convences ara? Isabel: sí que és estrany. Doña Natàlia: per tu, si per cas, que el que és per mi, no. Naturalment ja m'ho pensava. Què se li en dona a ell que sigui el sant de la mama de la seva dona? Isabel: qui sap el que pot haver succeït? Doña Natàlia: què vols que hagi passat? Que el poca solta del meu gendre s'ha desdit de venir a darrera hora, com si ho estàs veient. Isabel: saps, mama, que no resulta gens bonic que parlis així de l'Aladi? Doña Natàlia: per la voluntat que em té, estic certa que l'alegria més gran que li podria donar seria morint-me. Isabel: no sé per què ho dius, això. Doña Natàlia: els meus motius tindré. No tinguis por. Si en lloc de venir, com li pertocava, avui, que és el meu sant, hagués estat per assistir al meu enterrament, ja hi hauria vingut de gust. Isabel: ui, jo que em creia que anaves canviant. Doña Natàlia: prou es coneix que no tens de tenir-hi tractes. Isabel: si fa o no, els mateixos que tu. Al capdavall fa prop de 5 mesos que ni tu ni jo l'hem vist, i no veient-lo et deu haver molestat poc. Doña Natàlia: això és el que tu no saps. Isabel: digues que mai te l'has mirat amb bons ulls i diràs la veritat. Doña Natàlia: just, defensa'l, si et sembla. Fes com la teva germana. Isabel: veuràs, mama, i té obligació, és el seu marit. Doña Natàlia: el seu marit. Ni mai que li'n fos. Bons disgustos ens hauríem estalviat ella i nosaltres. Isabel: no ho diu pas així la Carlota. Doña Natàlia: i què ha de dir la pobra filla meva? Isabel: repassa totes les seves cartes i veuràs com en totes diu el mateix, que està tan contenta i que viu tan bé. Doña Natàlia: i que n'ets d'innocenta, però es coneix
que només tens 19 anys. Què vols que digui a les cartes? Què vols que expliqui la veritat? Isabel, i per què no? Doña Natàlia, com si una dona que té la desgràcia de viure amb un home com l'Eladi pogués fer i dir tot el que pensa. Isabel, però què en tens que dir de l'Eladi? Doña Natàlia, no res, si et sembla. Quan has vist que s'afanyés en donar-me un gust? Mai. Quan has vist que deixés passar per alt l'ocasió de molestar-me? Mai. Isabel, tot això no són més que suposicions teves. Doña Natàlia, suposicions? Doncs per què havia d'anar-se'n a viure a Madrid, Que no veia que enduent-se la meva Carlota tan lluny equivalia a donar-me un disgust de mort? Isabel, mamà, quan un advocat té una clientela com la que ell té allà, no se la deixa perdre així com així. Doña Natàlia, i què m'has de dir? Si hagués volgut, també podia exercir a Barcelona.